Eren joves, transgressors, i vivien a la mateixa zona. Brossa, Tàpies i companyia van convertir una plaça en el punt de trobada del seu grup d'avantguarda. Aquesta història va passar aquí. Som a plaça Molina, on el 1948 va néixer Dau al Set, el primer grup artístic d'avantguarda en la difícil postguerra. El grup Dau al Set va estar format per el poeta Joan Brossa, el crític i filòsof Arnau Puig i els pintors Joan Pons, Antoni Tàpies, Modest Cuixart, que eren cosins, i Joan Josep Terrats, que va editar la revista. Justament, Joan Brossa i Joan Pons es van conèixer per casualitat en aquesta farmàcia. Un dia Joan Pons, que vivia al carrer Balmes tocant a plaça Molina, va visitar aquesta farmàcia del carrer Alfons XII. Va trobar en el taulell una monografia del pintor francès, el Douanet Rousseau, i va preguntar a qui pertanyia. El farmacèutic li va dir que era d'un amic seu, el poeta Joan Brossa. A partir d'aquesta casualitat, que Brossa i Pons consideraven màgica, es va originar el grup. Què era Dau al Set? Dau al Set era en realitat una revista, una petita publicació d'artista on un grup d'artistes van publicar textos, dibuixos d'una manera molt creativa, molt atrevida per l'època, i van practicar una mena de surrealisme nocturn, fosc, que expressava el malestar i la revolta davant de les circumstàncies lúgubres i sinistres en les quals s'havia de viure culturalment i políticament durant el franquisme. Dau al Set es convertiria en un experiment i en un referent per bona part dels artistes dels anys 50, encara que després la pintura evolucionarà cap a l'abstracció i l'informalisme, va ser sempre un referent i un model. Hi havia uns elements en comú entre aquests creadors: l'interès per la nit, per la màgia, per la música de Wagner, no? Per el surrealisme, per l'automatisme, és a dir, l'expressió directa, no?, de les emocions que pertanyen al món del subconscient. I això fa que, encara que els artistes fossin molt diferents, hi hagués una poètica comuna, hi hagués una certa unitat que ens permet parlar d'un estil o d'una poètica del Dau al Set. El precedent de la revista Dau al Set va ser la revista El Gol, creada per Pons, Brossa, Jordi Mercader i altres artistes també d'aquesta zona. La revista El Gol fa referència a un dimoni negatiu, que expressava aquesta necessitat d'un monstre que revelés, no?, els aspectes complicats, difícils i conflictius de l'existència. El nom de Dau al Set sorgeix d'una paradoxa surrealista: l'existència impossible d'un dau amb set cares, i la referència a l'atzar com un element que en el surrealisme determina la vida i determina l'art. Alguns membres de Dau al Set es referien a la plaça Molina com la seva acadèmia o la capital de Barcelona, i es referien als bancs, és a dir, a la plaça realment. Era gent jove que no tenien un lloc on reunir-se, que encara no tenien domicili propi, i passaven llargues estones tota la nit asseguts en aquests bancs, parlant d'art, parlant de filosofia, fent performance, fent jocs de teatre, cridant l'atenció als vianants en alguns moments per les seves bogeries. Era un comportament juvenil, innocent, però també artísticament molt atrevit, que va tenir grans conseqüències en el futur. Més enllà de la seva aportació artística, que és molt rellevant, l'exemple i el cas de Dau al Set va ser fonamental històricament com un dels exercicis que demostraven que la joventut i els sectors intel·lectuals volien rebel·lar-se contra la situació imposada pel franquisme.